Amics i amigues, enguany tenim una nova diada i és molt important que el moviment independentista, amb tota la seva transversalitat, la seva suma, la seva riquesa, surti al carrer de forma conjunta i torni a expressar que seguim dempeus, que seguim determinats, que volem acabar la feina, que volem guanyar, que volem lluitar contra aquesta repressió com a instrument polític, com a instrument per fer política, que ens vol tenir atenallats, que ens vol tenir silenciats i callats. Sortirem tantes vegades com facin falta per defensar els nostres drets civils i polítics, per defensar la democràcia, les nostres institucions democràtiques, per defensar allò que nosaltres volem ser democràticament, per defensar l'instrument de la independència com el millor mitjà per construir una república. I cal dir-ho alt i fort i multicolor i amb un somriure en una nova diada nacional. Donem un missatge clar, generem autoestima entre nosaltres i generem aquesta foto que torni a donar la volta al món. Som aquí, determinats i volem guanyar. Avui, a més, tinc al meu costat una persona que us vull presentar, que tots coneixeu moltíssim, que és el president Puigdemont, que també ens vol acompanyar en aquest missatge. Hola, Marta. Hola. Moltes gràcies. Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Com ho ha dit la Marta, tenim una diada al davant, totes han sigut molt importants, però aquesta és especialment important. Per què? Perquè ens mira molta gent, ho han fet en totes les diades, perquè són moments excepcionals, ho han sigut totes, però perquè per primera vegada és una diada que es fa ben bé a les portes d'una sentència, que és la sentència al judici de la vergonya, que ens jutgen a tots. Ens jutgen per uns fets que ens van portar a l'exili i a la presó, que us han portat a la mobilització, pels quals hi ha molta gent que no es dedica a la política, que és perseguida també. Uns fets que van donar la volta al món i que han tingut sempre resposta com hem organitzat i com heu protagonitzat les diades. Cívica, pacífica, plural, transversal, inclusiva, mirant cap a casa, mirant cap a l'exterior, cap al món. I fent-ho sempre amb aquelles eines que ens han fet sempre vèncer qualsevol intent de repressió, qualsevol intent d'aniquilació del que som. No ho han aconseguit. Per més dura que sigui la repressió, per més dura que sigui la sentència, no aconseguiran que ens dobleguin. Per fer-ho us necessitem molt, especialment ara, que són circumstàncies encara més difícils. Vull agrair als organitzadors, a l'ANC, a l'Òmnium, tota la gent que ha fet un esforç colossal perquè aquesta diada sigui el que serà, un èxit. El necessitem, la Marta, jo, tota la gent que som a l'exili, la gent que és a la presó, el necessitem per continuar explicant al món que no només no ens hem rendit, sinó que continuarem, que seguirem. En Cuixart diu, ho tornarem a fer. Que vegin que hem pres la iniciativa, que vegin que no ens resignem només a respondre a la repressió, sinó que passem a l'acció i que ho fem tal com hem aconseguit guanyar sempre, que és mirant-nos tots, comptant amb tothom, no sobre ningú, ens necessitem a tots, mobilitzats, ve una era en què ens haurem de continuar mobilitzant de forma llarga en el temps, perquè la resposta que ha de tenir és una resposta combinada entre institucions, entre societat, a l'interior i a l'exterior. Per això hi som i per això hi continuarem a ser. I com que hi sou vosaltres, nosaltres també hi serem. Visca Catalunya lliure!